Parlem de propostes culturals, Anna. Quines són les que ens ofereixes? Jo vull proposar-te que se n'anem a Portugal, que viatgem fins allí, però a través de la fotografia, perquè de l'altra manera no crec que ens donaren 10 lliures els dos a l'hora, en veritat. És una exposició organitzada pel que és tot un bulevard d'art a la ciutat de València, a la Sala Parpalló. Es tracta d'impressions i comentaris, una mostra que reuneix les millors instantànies de 29 fotògrafs portuguesos contemporanis. És una de les exposicions organitzades dins del cicle València Fotogràfica i també de l'octava edició de la mostra portuguesa a Espanya. A més, la Parpalló ha programat diverses activitats al seu voltant, com és el cas d'un concert de Fados Benèfic el divendres 9 de novembre al Centre Cultural de la Beneficència. Estarà fins el dia 9 de gener, per si voleu anar a veure. De Lisboa, encara que sigui virtualment, se n'anem cap a Madrid també, virtualment, perquè no... Sí, sí.